Què és que passarà amb Europa? Si Catalunya acabarà sortint de la Unió Europea, si fins i tot haurà de deixar d'utilitzar l'euro, això pot ser que passi? O sigui, que Catalunya arribés al punt de que s'hagués de fer una moneda pròpia? No. Ara, de la manera que em mires, ja veig que l'estic dient molt grossa. Home, Andorra perdona, no està l'euro. No, no l'estàs dient molt grossa perquè això s'ha dit. Sí. Aquests dies estem sentint moltes coses, una de les quals és aquesta. Sí. No, a veure, jo crec que en el procés que va començar el dia 11 de setembre sentirem tot d'amenaces i hi haurà una guerra de propaganda i es diran coses i que serà un desastre tremendo. Però Andorra està l'euro? Sí. Està... Utilitza l'euro, vaja. Utilitza. No està dintre de l'euro. No està a l'euro, però exacte. Utilitza l'euro. Sí. Estem d'acord? Sí. No està a l'euro. Liechtenstein està a l'euro? No. No, però vas allà i utilitzen euros. Per tant, no et poden obligar a utilitzar l'euro. Que vindrà el Montoro aquí a dins a posar a la presó a la gent que utilitza l'euro? No. Punt número dos. Potser tampoc és tan mala idea sortir de l'euro, eh? Perquè avui dia els països que tenen problemes al món mundial són els que estan lligats a l'euro. Vull dir que si et fan fora de l'euro, doncs, escolta'm, Suècia no està a l'euro i mira que bé que van. Suïssa. Suïssa no està a l'euro i mira que bé que van. I a la Unió Europea. No està clar, insisteixo, jo no sé si sortir de la Unió Europea implicarà sortir d'Espanya implicarà sortir de la Unió Europea. Per què? Perquè és veritat que qui van admetre va ser a l'estat espanyol, però van admetre a l'estat espanyol en les circumstàncies que hi havia l'any 1986 o l'any 1999, que és quan es va fundar la Unió Europea, o quan Espanya va entrar a la Unió Europea, o quan es va fundar l'euro, amb aquelles circumstàncies. I com sabem que les circumstàncies aquelles es complien sense Catalunya? Sense Catalunya. Vols dir que potser accepten Catalunya, però no accepten Espanya? No ho sé, no tinc ni idea. Però per què? O sigui, què van acceptar? O sigui, van acceptar... Qui va entrar a la Unió Europea no és el gobierno d'Espanya, és l'estat espanyol, és a dir, un territori amb unes persones, en les quals hi érem nosaltres. I les empreses alemanyes que han vingut a invertir aquí ho han vingut sabent que això era la Unió Europea. I ara els hi diran, no, vosaltres us pensàveu que estava la Unió Europea ara fora... Els alemanys mateixos diran no fora perquè els fem fora. No ho sé, jo no tinc ni idea de com passarà, perquè no ha passat mai, ningú sap clar, el que passarà. Ara hi haurà gent que dirà que serà un desastre i gent que dirà que no. Jo no tinc ni idea, no sé si faran fora d'Europa o no faran fora d'Europa. Això és una cosa que en qualsevol cas s'haurà de negociar. Però el que jo vull dir és que hi ha un país similar al nostre, de 40.000 quilòmetres quadrats, de 7 milions d'habitants, que és un dels països més rics del món, el país més competitiu, el líder mundial de competitivitat, i no està ni a la Unió Europea, ni està a l'euro, però sí que està a Europa, i es diu Suïssa. Hi ha altres països enormement rics i enormement competitius que no estan a la Unió Europea i que no estan a l'euro, com Noruega. Hi ha altres països que sí que estan a la Unió Europea però que no estan a l'euro, com Suècia. Per tant, està molt bé l'amenaça. Escolta'm, us farem fora de l'euro, us farem fora d'Europa. Molt bé, fantàstic. Ja veurem si podeu, però tampoc ens hem de preocupar. Òbviament seria molt millor estar dintre de l'euro, òbviament seria molt millor estar dintre de la Unió Europea, sobretot la Unió Europea, més que de l'euro, però jo no crec que això ens hagi de fer perdre el sol.